molta emoció continguda i no continguda enmig d'aquesta plaça? Jo penso que la plaça ha generat un punt d'inflexió en la dinàmica de la mobilització en els darrers temps, i no només els fets a plaça Catalunya, sinó també l'acampada de la Puerta del Sol i com s'ha replicat en diferents llocs de l'Estat, perquè veiem que fins ara la mobilització social front a les retallades havia estat més aviat dèbil. Havíem tingut una vaga general que va ser pràcticament un parèntesis, perquè està clar que les direccions dels grans sindicats van desmobilitzar en lloc d'incentivar la mobilització, i just després de la vaga general van firmar la reforma de les pensions, la reforma laboral, i hi ha hagut un context de desmobilització, de fragmentació, malgrat que hi ha hagut lluites significatives, però no han tingut la capacitat d'aglutinar més gent de la que aquella que habitualment ja es mou en diferents grups i col·lectius. I, per tant, les acampades han marcat un punt d'inflexió, perquè han convertit aquest malestar, aquesta desafecció, en ràbia, entre cometes, i en mobilització. La gent es pot dir que ara ha perdut la por a sortir al carrer i a dir que vol canviar les coses, que els polítics actuals no els representen i que volen unes altres pràctiques polítiques vinculades a allò que es fa des dels moviments socials en el dia a dia. És a dir, per tant,